més enllà de la seva especificitat i que ells explicaran quines característiques especials té, el fet de que sigui música medieval ja és prou característic, però a més la participació fins ara aquests darrers anys ha estat molt diversa, i per tant que han vingut a Besalú a participar en aquest curs doncs, gent d'arreu del món, diríem. Arreu del món. I per altra banda també, després de 5 edicions, em sembla que ells i nosaltres hem aconseguit donar certa estabilitat al festival, segurament perquè els continguts són molt adequats i s'ho mereix, i per altra banda també des d'una perspectiva més local i més municipal i més d'ajuntament, el que volem és donar una empenta definitiva al festival. Entenem que el podem donar per consolidat i per tant a partir d'ara ja no serà tant un procés o un interès en consolidar-lo, sinó que serà un interès potser fins i tot en donar-li més relleu, en fer més activitats i en expandir una mica el que és l'objectiu del curs. Era un curs més o menys petit, d'uns 8 dies, i ara tenim 18 dies. A més, amb una plantilla de professors internacionals de 14 persones, tenim més, a diferència d'altres anys, la presència de professors i d'un programa d'investigació, de recerca, de la Universitat de Southampton d'Anglaterra, que faran un taller dintre del curs, i és un grup de professors molt de prestigi amb l'Europa. Ells presentaran també un concert. Aquest concert és el dia 16, i és un concert molt especialitzat que farem a Sant Vicenç a les 9. I és un concert especialitzat en un tipus de música que anomenem la cançó en llatí, és cançó del segle XII. A més, ara tenim una col·laboració també, que comencem ara, a veure per la propera edició també i durant l'any, perquè una de les metes del curs és de fer un seguiment amb els estudiants durant l'any, i tenim ara una col·laboració amb el Centre de Recerca de Música Medieval de Montpellier, que treballa en connexió amb la Universitat Paul Valéry de Montpellier també, i que ens està donant moltes idees i formes de treballar també fora de no només l'àmbit que tenim a Besalú, sinó portant gent i en comunicació amb altres programes i amb universitats internacionals. Això és específic a aquesta cinquena edició. Tenim més persones també, perquè tenim no només el curs principal, que és un curs d'instruments medievals i de cant, tenim també introducció al llatí medieval, una cosa importantíssima pels músics i per filòlegs. Tenim aquests tallers de drama litúrgic, que és una forma de cant gregorià que es feia com una petita òpera. Després tenim curs d'afinació pedagògica, que els dona la nostra Cristina aquí present, l'assistent de direcció. Tenim també el taller de conductus aquest i un curs nou, completament nou, que està obert no només per músics, sinó també per musicòlegs, medievalistes, intèrprets i filòlegs. I aquest és el primer any, és un curs de 5 dies, i de moment perfecte, perquè estan vinent gent de tot arreu del món, i a més estudiants de doctorat, professors d'universitats, o sigui que hem arribat a un punt en què el curs de Besalú està en diàleg amb tota aquesta gent que està fent coses molt, molt interessants arreu del món. Aquests dos concerts que tenim són tots dos entrada lliure per tothom qui vulgui, també amb unes ganes de donar a conèixer aquesta música medieval i tot el treball que estem fent aquí. També és una oportunitat que els alumnes venen aquí i treballen molt intensivament, perquè realment
els horaris que els podeu veure a internet estan molt plens i fan moltes coses els alumnes, però tot i així això no vol dir que en poc temps no es puguin fer moltes coses. Per tant, el dia 15 és una manera de mostrar tot aquest treball que han fet els alumnes i que també vosaltres en podeu disfrutar i entendre què és el que fem amb tots aquests instruments tan desconeguts. D'alumnes tenim en total una cinquantena. Això no vol dir que estiguin tots ara de cops aquí, perquè com heu vist tenim diferents programes i llavors n'hi ha alguns doncs, que arribem abans o després. Llavors ara aquesta setmana en tindrem uns 30 i pico i per l'altra setmana següent seran uns 20, més o menys. També un altre petit detall, que has dit que posaríem també aquest curs dintre de l'espai nacional, o sigui, Besalú com a centre d'estudi de la música medieval, sí, a nacional, però també internacional, perquè hem de tenir en compte que aquests alumnes que estan vinguent són de tot el món. Amb aquestes quatre edicions han vingut de Japó, de Rússia, de Canadà, de Nord-Amèrica, de Centroamèrica, de Llatinoamèrica, d'Austràlia, de Noruega, de tot Europa. Per tant, és un curs que té un interès internacional i que en aquest moment, ara tal com estan els estudis de música medieval, seria el centre més especialitzat, perquè aquí només fem segles 10, 11, 12 i 13.